El govern municipal s'amplia i queda format pels 13 regidors que obtingué el Partit Popular en les passades eleccions. Les delegacions se donaven a conèixer a l'últim ple extraordinari. Manuel Barceló continua com a regidor d'Atenció Sociosanitària, Dependència i a més es farà càrrec de Qualitat Ambiental. Sara Montañana gestionarà la seguretat ciutadana, protecció civil, personal, patrimoni i la regidoria de proximitat de la zona est. Sebastià Tamarit continuarà amb esports, però a més gestionarà ingressos públics i recaptació. Federico Martí serà el regidor d'Hisenda, Llicències Urbanístiques, Cultura Valenciana i la regidoria de proximitat de la zona sud. Rosa Jiménez repeteix amb Educació i suma la regidoria de proximitat de la zona nord. José María Romero serà el regidor d'Ocupació, Formació, Servicis Socials, Noves Tecnologies, Modernització, Festes Patronals i a més tindrà la delegació de proximitat de la zona oest. El regidor Luis Peiró es farà càrrec de contractació, habitatge, institucions agràries i enllumenat públic. Héctor Llorens portarà les obres públiques, els servicis municipals i les urbanitzacions. Rosana Marín gestionarà la delegació d'Empresa, Comerç, Mercat i Falles. Mari Carmen Raimundo serà la regidora de Cultura i Dona. El regidor Javier Zamora portarà Joventut i Projectes Europeus